Benvinguts al Friki Online Càpsula 693. No deixem el terror, però canviem de registre. Ens anem a l'assaig. Ens anem a Desfiladero Ediciones, que ens porta aquesta meravella. 100 anys de còmic de terror, viñetes infernales. O més ben dit, viñetes infernales, 100 anys de còmic de terror. De Pedro Porcel i amb pròleg de Jesús Palacios. Aquí tenim el pròleg de Jesús Palacios, amb aquest títol que és Ni gigantes ni molinos, solo te veo por Jesús Palacios, que ens fa aquesta introducció, aquest assaig realment esplèndid. Un assaig on ens comença des dels inicis del còmic de terror publicat, aquí ens parla del còmic de terror publicat a l'estat espanyol i les seves repercussions i el que es va arribar a publicar i com es va arribar a publicar. Un treball de recerca, d'investigació, que ens porta en aquí més de 400 pàgines, que no sé quantes, 400 pàgines. Bueno, sí, 403, o sigui, 400 pàgines de parlant d'aquest tema, que realment és molt interessant i amb moltes referències visuals. Comença amb els precòmics, allò 1917, i la cosa anirà avançant, fent-nos un retrat no només del que és el còmic, sinó de tot l'entorn social, polític, que passava en aquell moment i el perquè d'aquestes publicacions. Moltes referències visuals, moltes imatges, blanc i negre la majoria de la primera part i més endavant en la segona, bueno, hi ha diversos capítols, hi ha un que ja és l'edat d'oro, que aquí és on m'hi sento més interpel·lat en el sentit de que eren els còmics que jo llegia, que era quan va començar la generació Two Time, encara hi havia el Rufus i totes aquestes, i d'allà va començar el Creepy, etc etc. Aquí veus, tenim Dossier Negro, també un clàssic, mira, aquí comença l'edat de l'oro i mira tot el que portem de totxo, eh? O sigui, jo vaig començar com a mínim per aquí a llegir, eh? Amb els Rufus, eh? Molt, aquí realment Vampirella, molt, molt potent aquest assaig, i a més, ja, mira, ja posats a fer, parlarem d'aquí de dues referències que m'han fet molta il·lusió. Una, en aquest últim capítol, que és de les cenizas, no me recordo més, cenizas i, hola, sense les ulleres, cenizas i diamantes, que ens parla d'aquest apartat final, on ens parla ja fins avui en dia, doncs trobarem ressenyada el còmic de La Cripta, el fanzine on col·laboro, i també, cosa que també em fa moltíssima il·lusió, una pàgina del meu còmic amb Sebastià Roig, de les extraordinàries aventures de Francesc Pujols. Realment una joia que val el seu pes en or, però que val... No, val el seu pes en or és una manera de dir. Una joia que val molt la pena i que jo crec que hauria d'estar a totes les biblioteques de l'Estat. Salut, a llegir còmics i a llegir assaigs.